que aquest increment de la recaptació que retorna cap a la ciutat ha de tindre aquesta finalitat, ha de ser un impost que ens serveixi per poder compensar i millorar aquells espais on hi ha una major congestió turística, que permeti doncs, habilitar i rehabilitar els espais pel seu major ús per la presència turística i, per altra part, doncs, en aquesta línia afavorir que els propis residents també vegin com el que se recapta als turistes serveix també com una contribució que fan doncs, aquests ciutadans que són visitants, aquests ciutadans temporals, doncs, a millorar l'espai públic i els espais dels residents. Hem aprovat, com no podia ser una altra forma, que els diversos projectes que es desenvolupen en el Consorci de Turisme de Barcelona, finançats per aquesta taxa, siguin treballats conjuntament amb l'Ajuntament a fi de que siguin projectes de promoció que estiguin alineats amb la creació i amb el foment d'una destinació sostenible per part de la ciutat.